Viladecans ja està preparada per afrontar amb seguretat les eleccions d'aquest 14 de febrer. L'Ajuntament ha desplegat recursos humans i materials excepcionals per extremar la precaució durant la jornada i adequar-la a la situació sanitària. Les mesures emprades comencen amb la mateixa distribució dels llocs de vot. En guany, hi haurà 20 col·legis electorals, 6 més en total, per reduir l'afluència de persones als centres habituals. Els espais es desinfectaran i ventilaran regularment. Estaran equipats amb dispensadors de gel hidroalcohòlic i hi haurà circuits diferenciats d'entrada i de sortida. A més, cada centre comptarà amb una senyalització de les mesures obligatòries i personal de protecció civil i agents cíviques i comunitàries controlant el seu correcte compliment. D'altra banda, als membres de les meses se'ls farà una prova d'antígens prèvia a la jornada i se'ls proveirà amb guants, EPIs, mascaretes FFP2 i pantalles protectores per garantir la seva seguretat. A més, per evitar el contacte directe amb els membres de la mesa, s'han habilitat safates on dipositar els documents d'identitat. Pel que fa a la ciutadania, les principals recomanacions són portar el vot de casa preparat i abandonar el centre res més introduir-lo a l'urna. També, per reduir el risc de contagi, es recomana seguir les franges horàries de votació, de 9 a 12 del migdia, les persones de risc, de 7 de la tarda a 8 del vespre, les persones infectades i en quarantena, i de 12 del migdia a 7 de la tarda, la resta de la població, també durant el dia anterior a les eleccions, es realitzaran simulacres per garantir que els ciutadans i ciutadanes exerceixen el seu dret a vot de forma segura.